Vine a jugar a les noves pistes de pàdel del Parc Vallès Terrassa, al costat del Virgin Active. Obert a tots els aficionats d'aquest esport. T'oferim escola de pàdel, classes particulars, organització de tornejos privats o d'empreses i venda i lloguer de material. Aprofita les avantatges que t'oferim. Pàrquing gratuït i utilització dels vestuaris i dutxes del Virgin Active. Fes la teva reserva a través del web parvallès.com o virginactive.es. Consulta els nostres abonaments a uns preus molt econòmics. T'hi esperem! CaixaBank és el millor banc d'Espanya i el més innovador del món, segons les publicacions britàniques Euromoney i The Banker i les entitats nord-americanes Bay i Finacle. Uns reconeixements internacionals a la confiança de 14 milions de clients i a la feina dels nostres professionals. I és que ser fidels als nostres valors és el que ens fa únics. Perquè no som només un banc, som CaixaBank. Durant els últims 65 anys, Crèdit Terrassa ha estat testimoni, des del balcó del número 13 de la plaça Vella, de tots els esdeveniments populars que s'han viscut al centre de Terrassa. Ara ha arribat el moment de fer un canvi i amb ell arriba el trasllat. Des d'ara, Crèdit Terrassa està a la Rambla de Gara 108, a l'edifici del Parc dels Catalans, a peu de carrer, més a prop de tothom per seguir servint-vos i seguir formant part de la història de Terrassa. Crèdit Terrassa, diners a l'instant per a qualsevol necessitat. Us esperem. Nou 5.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. Continuem en directe i m'he aixecat de la cadira, cadira d'Espai Cid, per cert, a qui agraïm, perquè tenim un altre protagonista. De fet, per Sant Jordi tenim roses, tenim llibres, però el més important, com transportar-los? Doncs, si més no, amb un bon motor, transportar-los amb, si més no, un Hyundai fantàstic que tinc aquí, un i30 Go Brasil. Farem una cosa, perquè vull fer una entrevista com Déu mana i ara ens ve la cultura popular. Presento el Joan Martínez. Joan, bona tarda. Bona tarda. Escalfem el motor, que aquest cotxe em ve amb sorpresa, i veiem com passa la cultura popular i després continuem xerrant tu i jo tranquil·lament. I tant, faltaria, et sembla? Més. Faltaria més. Escoltem aquests timbals, el drac de Terrassa, que ens arriba improvisadament per aquí. A veure si la nostra càmera pot fer un gir per Canal Terrassa Vallès. Des de la ràdio municipal ho esteu escoltant. El drac de Terrassa que fa la seva cercavila. El dia que el drac vagi motoritzat serà amb un Hyundai. Això segur. Per tant, el drac que passa per aquí, per davant de l'Ajuntament, pel Raval de Montserrat, i escoltem la banda sonora d'aquesta diada de Sant Jordi. Aquesta era la banda sonora del drac de Terrassa i continuem, com dèiem, aquí al Raval de Montserrat amb quatre rodes, amb un Hyundai fantàstic, l'i30 Go Brasil. Ara el tenim aquí, veniu a fer el tafaner o amb un cotxe que es pot tocar. Veniu tots que el deixarem tocar i fins i tot fer fotos amb el hashtag Sant Jordi Terrassa. Però tenim a un dels responsables de Hyundai, Joan Martínez. Aquest cotxe és genial, i no ho dic jo, perquè ara m'ho explicaràs, és fantàstic. Fabulós, és un cotxe amb una qualitat-preu insuperable, la relació qualitat-preu és insuperable, un nivell de seguretat altíssim, un preu molt assequible per totes les butxaques i una edició limitada, any de Mundial, Go Brasil, anem tots a Brasil i anem tots amb un Hyundai, evidentment. Ep, edició limitada del Hyundai Go Brasil, serem
molts els que el voldrem i el gaudirem de manera exclusiva. Per tant, a córrer, perquè el Mundial encara no ha començat, però hem d'anar ben equipats, com dèiem, amb un Hyundai i per anar-lo a buscar doncs, directament a l'Avinguda del Vallès 141. Et deies, seguretat, confort, això és indispensable, familiar però d'esport, xic però cool, té tots els adjectius. Absolutament tots, a més amb un motor aquest en concret, uns 110 cavalls gasoil, un consum molt ajustat, a molt bon preu, un equipament molt complet, climatitzador, llantes d'alumini, porta MP3, porta per connectar l'iPod, porta control de velocitat de creuer, vidres enfosquits, no se li pot demanar més. Home, això vol dir que podem escoltar la Ràdio Municipal de Terrassa mentre anem conduint el nostre Hyundai. I esclar, avui és Sant Jordi i ara faré una cosa que és el privilegi de presentar un programa, que és fer el tafaner. Què et sembla, Joan? Evidentment, endavant. Puc obrir la porta? Per favor. Xarararan. Clar, la ràdio no ho veieu, però per això heu de venir aquí. Jo us ho explico. M'encanta aquest cotxe. Oh, deixeu-m'ho dir, ara que cadascú tradueixi les onomatopeies. Confort, disseny fantàstic. I m'ha portat un llibre, i és que Hyundai està amb la literatura, està amb Sant Jordi. El llibre del qual parlarem ara en breu me'l porta Hyundai, com dèiem, aquest model i30, El fil vermell i altres contes. És fantàstic, el conductor amb confort i seguretat que condueixi, i el de darrere, el copilot, que llegeixin. Què et sembla, Joan? Una combinació fantàstica. A llegir, que és Sant Jordi. A llegir, a conduir, a seguretat, però deixeu-me... Puc tornar a posar el cap, oi, aquí dintre el cotxe? I tant. Va, que torno, que torno a posar el cap. Oh, això, això no us ho podeu perdre, eh? Soc aquí dins del Hyundai, aquesta catxerra, aquesta veu que sentiu és la meva, la Mariona, aquí dins, m'encanta. Confort, disseny, comoditat, jo el vull, ja està, decidit, ja en parlarem. Sigui com sigui, mentre els nostres espectadors de Canal Terrassa poden veure aquest fantàstic cotxe, Joan, jo crec que ara sí que hem de dir als nostres espectadors, als nostres oients i als nostres ciutadans, on venir a veure aquesta meravella, per seure, per provar-lo, per estar ben atesos i estar fantàsticament bé. Doncs a l'Avinguda del Vallès 141, Solmecar Motor, nou concessionari Hyundai a Terrassa, i a més ara estem de promoció. Qui vingui a provar el cotxe pot entrar en un sorteig per viatjar a Brasil a veure el Mundial, un partit del Mundial. Es farà un sorteig a nivell de tot l'estat i hi haurà 4 guanyadors de 4 viatges dobles. Atenció al que ens acaben de dir des de Hyundai, estem de promoció Brasil, anem al concessionari a l'Avinguda del Vallès, per favor. Per què? Doncs perquè també, a banda d'un bon cotxe, ens aportarem, els més afortunats, doncs les ganes d'anar-nos-en al Brasil. I si convé, posem el Hyundai a l'avió, que ens n'anem tots cap allà. Joan, gràcies per ser-hi, gràcies per acompanyar-nos i per contribuir a fer possible que la cultura, a través de Canal Terrassa i la ràdio, pugui sortir al carrer. Us ho agraïm, evidentment, i bon Sant Jordi, bona diada. Igualment i moltes gràcies a vosaltres. I gràcies pel llibre. Ara me'n vaig a parlar amb els protagonistes. Jo deixo el Hyundai aquí, no patiu, que podeu venir a tocar-lo, que no passa res, que és fantàstic. Com m'agrada. Segur que hi ha una... Oh, és que és preciós. Vaja, en fi. Res, continuem, perquè el Hyundai m'ha portat una meravella. I l'ensenyo des d'aquí, perquè la festa la fem aquí al Raval, però també l'explicarem. Micròfon, això és el que té el seure i aixecar-se. I ens n'anem a parlar d'un fil que té un color, que és un fil vermell, però que també ens porta altres fils, o si més no, altres contes. És una iniciativa sensacional i fantàstica que ens demostra un cop més que la literatura abraça a tothom. Una iniciativa de la mà d'un gran conegut meu, que adoro, estimo, llegeixo i m'agrada que avui m'acompanyi en un dia de Sant Jordi, Josep Gorri. Què tal? Benvingut i bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi, mira, em faràs posar vermell de les coses que dius. Com les roses d'avui. Com les roses d'avui. Home, no, vermell no, això és culpa vostra. Perquè, esclar, si em feu una delicatessin com aquesta, que ara explicarem perquè tenim aquí tothom dient què és el fil vermell i altres contes, què és això que expliques. Va, explica'ns-ho. Una iniciativa que va sortir fa temps de la voluntat d'uns papis i unes mamis, deixem-ho dir així, sí, amb ganes d'escriure, i molt bé, per cert, i ha acabat amb això que tinc a les mans. Comencem la història. Hi havia una vegada qui, què, com i quan? Hi havia una vegada l'any 2009, quan el Barça jugava bé i guanyava moltes copes. Ai, quins temps! Quins temps! Doncs el 2009 que em van avisar de l'escola al CIM per preparar uns pares perquè volíem fer uns contes i presentar-los al premi del col·legi. Val. Però clar, doncs volíem fer un conte bé, amb tècnica, rumiant-s'ho, no sabien com posar-s'hi, no sabien si serien capaços.
però evidentment tenien moltes històries, perquè de la vida professional, de la vida personal, surten les històries a partir de les quals després es converteixen els contes, es fan els contes. I fa 5 anys van començar a escriure, any rere any, el conte es va fer una versió, 2 versions, 3 versions, 4 versions, es va anar curant, es va anar ajustant, i dels 35 contes que es van fer en 5 anys, sí, s'han triat els 16 que tenen una qualitat superior, dignes de ser publicats i constituint, jo crec, una de les millors novetats de Sant Jordi. No Sant Jordi Terrassa, sinó de Sant Jordi. Podeu fer una foto en aquesta portada, posar el hashtag Sant Jordi Terrassa i Sant Jordi al món mundial, i per tant ja tenim el fil vermell i altres contes. Una manera, com dèiem, la literatura abraça a tothom. A vegades tenim, perquè la vida és el nostre gran guió en definitiva, no? L'hem d'endreçar, l'hem d'explicar, i a vegades, i estic convençuda que tota aquesta gent que ens està mirant avui aquí, que ens acompanya al Raval de Montserrat, com els de casa, com els que ens escolten a través de la ràdio, tenen algun escrit allò a dins del calaix. Tenen ganes d'escriure i no s'atreveixen. I això és un clar exemple de que qui vol, amb il·lusió pot, evidentment amb unes directrius, però està claríssim que tothom qui vulgui pot escriure. Escriptors ho som tots ja pel sol fet de ser humans. Pel sol fet de ser humans, viure la vida conscientment, que ens passin coses, retenir-les a la memòria, guardar les sensacions, això és la matèria prima. Els sentiments són la matèria prima a partir de les quals, de la qual després es van vestint les històries. I tothom ha viscut prou, li han passat prou coses que només li han passat a ell. I a partir d'aquí explica aquell conte que només podia escriure ell. Aquí en tenim uns quants, i en Josep, el nostre gran mestre, pedagog, escriptor, amant de la vida, comunicador. Em torno a posar vermell. Millor, millor. Això ho faig expressament perquè com que t'aprecio i hi ha confiança. Deia que amb tots aquests adjectius, i em quedo curta, ha vingut acompanyat, si no m'han escrit malament, de la Mercè i la Dèbora. És així? Que m'imagino que teniu alguna cosa a veure amb aquest fil vermell i altres contes. Haureu de compartir micròfon, la infraestructura és la que és, i acostar-vos una mica, us ho demano també amb la confiança que requereix el moment, però expliqueu-me res breument, i ja per anar acabant, que aquí fa molt de sol, la vostra experiència. Mercè, Dèbora? Sí, Mercè, com ha anat aquesta experiència d'escriure? Bueno, per nosaltres ha sigut, jo penso que molt enriquidora. Fa, la Dèbora i jo portem des del 2009 cada curs i ho hem disfrutat moltíssim. Que és veritat que és un temps que hi has de dedicar moltes estones, moltes hores, que és un compartir molt interessant entre tota la gent que hi participa i la gent del grup que ho hem anat fent. I ara és una satisfacció molt gran poder tenir, pues, bueno, aquí, no?, amb tota la feina que això ha comportat. I bueno, ens agrada molt poder-los anar llegint i ens agrada molt compartir amb els companys l'experiència. Penso que és molt gratificant, almenys per part meva ha sigut molt gratificant. Té un somriure, se'ns acoplen els micròfons, coses del directe, no patiu. Un somriure fantàstic només de parlar d'aquest projecte. Dèbora, també m'imagino que és la millor teràpia que hi pot haver, trobar amics, escriure i parlar de tot plegat, no? Sí. Sí, a cada conte treus una mica o molt de tu mateix i tot ajuda a fer una mica de net. A vegades comparteixo totalment el que ha dit la Mercè i és un plaer formar part d'aquest grup i tenir el Josep com a mestre, com a tot, com a mentor, és fantàstic. Ara es tornarà a posar vermell. No, el Josep Corris, el gran de la nostra ciutat. Pregunta per tots aquests ullets que ens estan mirant. On l'hem d'aconseguir, aquest llibre? Vinga, Josep, va, acabem amb el mestre de cerimònies. Bé, el llibre el podem trobar aquí a Terrassa, a l'escola al CIM, sí, anant a qualsevol hora, que hi hagi horari lectiu, matí tarda, a consergeria del CIM, allà, sempre n'hi haurà en estoc. De fet, es va ja per la segona edició, la primera edició es va acabar molt ràpid, clar. Ja anem per la segona edició, es pot trobar allà, i probablement hi ha llocs que ho han demanat, i en deixem també uns quants en estoc, perquè m'ho comentava la Mercè, no? En tot cas, explica'ns-ho, Dèbora, explica'ns-ho. Va, breument, vinga, no, ja, on trobem el fil vermell i altres contes? No, hi ha hagut persones, doncs, que han anat a les llibreries a demanar el llibre, i llavors doncs, això també ens omple... És que si el demanem, ens el porten. És a dir, que hem d'insistir a vegades, que ens hem de fer iteratius i pesats, que hem de fer sonar els nostres noms que porten el segell de Terrassa, per tant... Nomenem-lo, el fil vermell i altres contes, i mira, si no el tenen s'hauran d'espavilar a qualsevol lloc per fer-lo tenir i per portar-nos-el, perquè això, qui insisteix ho aconsegueix, oi que sí? Exactament. Josep, aquí en ja teniu saps... uns quants, eh? Aquí en teniu? Algun. Jo ara els deixo lliures, els assetgeu
entre cometes i en positiu, mentre els feliciteu la diada de Sant Jordi, i mira, doncs ja tenim el regal de Sant Jordi per aquells que encara no tinguin llibre, com és el meu cas. Josep, ja saps que és un plaer, que t'estimem moltíssim. Gràcies per conduir també aquesta iniciativa i moltes altres que en condueixes, que ja n'anirem parlant als nostres mitjans al llarg de l'any. Mercè i Débora, bon Sant Jordi i gràcies també. Moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies i bon Sant Jordi. Gràcies. Que bé, que bé, que bé. El fil vermell i altres contes és una de les novetats de casa, terrassenques, que tenim aquí. I continuem, les 6:48. Per cert, m'imagino, tots els que m'esteu escoltant i mirant, que heu felicitat la diada, que heu regalat les roses, o esteu a punt de fer-ho, que heu regalat el llibre, o esteu a punt de fer-ho, però ja heu felicitat els Jordis i les Georgines? Perquè això sol passar en una diada com la d'avui, que tothom va pel llibre i la rosa, ens oblidem dels Jordis i de les Georgines. I com que jo tinc el cap, vés a saber on, he pensat, calla, que n'hi ha un que sí que el vull felicitar, els altres també ho he fet, però vull fer-ho públicament i compartint-ho amb els terrassencs, que és la nostra gran passió, terrassencs i terrassenques. Qui és el nostre Jordi? Deixa'm-ho dir així, no se m'enfadi, per excel·lència. No, Jordi Ballar, el nostre alcalde de Terrassa, felicitats. Moltes gràcies, Mariona. Home, tenia moltes ganes de poder-ho dir públicament. Felicitats avui també tu, perquè és un dia que és el sant de tothom avui. Exacte, el sant de tothom, Jordi Georgines, però la diada, una diada que Terrassa ha acollit la climatologia, ho ha aconseguit per cert i ens ha ofert un bon dia, però que Terrassa, passejant, que tu ho fas molt, trepitjant, veient, captant, és fantàstica, hi ha vida, hi ha il·lusió malgrat l'època, però l'esforç, hi ha ganes, i avui és el dia més que mai dels terrassencs i terrassenques. I tant, efectivament, malgrat que estem en un moment molt complicat, però una vegada més hem vist com els terrassencs han sortit al carrer, han gaudit d'aquest dia, i això ens indica que estem en una ciutat participativa, dinàmica i amb molta empenta. I de fet, hem pogut gaudir també, a més d'aquest fantàstic temps. Tota la setmana batíem, perquè deien que plouria, però finalment sembla que ha aguantat i avui ha fet un dia fantàstic. I com sempre, hem tingut una gran diada de Sant Jordi. Jo crec que era l'esperit dels terrassencs i terrassenques que ahir miràvem el cel i que ha fet possible que avui vingués el sol, sí, i més d'aquesta manera. Hem passejat molt avui, sobretot. Hi ha tradició, hi ha llibres, hi ha literatura, grans i petits, cultura popular. Ara veurem els bastoners, els castellers, els minyons. Per tant, ganes de fer ciutat més que mai. Què els hi podem dir un dia com avui als terrassencs, que gaudeixin de la literatura, però què més? Què els hi podem dir als nostres ciutadans? Dir, doncs, que evidentment gaudeixin dels atractius d'aquesta ciutat, que no només és la cultura, no? També és el patrimoni, és l'activitat comercial que hi ha a la ciutat, en el centre de la ciutat, i és gaudir d'aquests espais públics, d'aquests espais verds que té Terrassa. Paraules que encoratgen, i com que avui és el dia del llibre, i em porta un llibre, ara haig de fer el tafaner... Més que un llibre, un totxo. Un totxo de què? Ah, sí? Doncs va, compartim-ho. Una persona que no em vol gaire bé. Sí, perquè és llarg, eh? I cal temps, cal temps. 613 pàgines. Uau, 613. Vol moltes hores, però si més no gratificant, evidentment, la lectura d'aquí i què? Perquè, esclar, hem de compartir el títol. Bé, és un llibre molt antic. De fet, encara porta aquí el sello de Caja d'Euros de Terrassa. Uau, parlem, sí. Es diu L'escàndal de Tierra Santa, del Josep Maria Gironella. Ai, com m'agradava a mi Gironella. Els meus padrins tenien tota la biblioteca. És fantàstic. Espero que ho pugui dir d'aquí uns dies, o d'aquí uns mesos. Ah, anava a dir, perquè jo crec que amb 600 i escaig pàgines es necessita, com dèiem, temps. Però a part d'aquest també m'han regalat el llibre de la Tessa Julià, que és una de les autores terrassenques d'aquest Sant Jordi. Sí, hem de dir que s'està esgotant. S'està esgotant, efectivament. El llibre de Tessa Julià del Cosidor de Rades, s'està esgotant. La gran estrella d'aquest Sant Jordi, sí, sí. Alhora que hem de dir que hi ha hagut 33 nous títols autors terrassencs, perquè Terrassa gaudeix, com dèiem, de bona literatura, i per tant, qualsevol proposta és bona per adquirir un llibre i llegir-lo. Qualsevol proposta terrassenca o que no sigui terrassenca, que hi hagi al darrere una bona lectura i una bona cultura també, penso que és bona per llegir en aquesta època de l'any i sempre, de fet. Acabem ja amb els nens, que són els protagonistes també d'aquesta diada i que sempre ens miren, aquí n'hi ha uns quants, de nens que ens van mirant amb aquests ullets, que llegeixin, que facin ciutat, que coneguin la ciutat. Fem algun missatge pels més xicarrons de casa, que són els futurs ciutadans, presents però futurs. Com definiríem, ara posarem un compromís, però vaja, com que hi ha una mica de confiança amb el senyor alcalde, què els demanaríem als nens que facin una mica a Terrassa, va? Que facin què a Terrassa, nens? Que va per vosaltres. Doncs que facin el mateix que els adults, que ens proposin també a quina ciutat volen. De fet, doncs, cada setmana, cada dia pràcticament, venen nens aquí a l'Ajuntament i són visites que van molt bé, doncs, perquè també són les preguntes segurament més difícils de respondre, sempre les que fan els nens, però les més intel·ligents també alhora, no?
I penso doncs, que també hem de fer una ciutat a mida d'ells i que és molt important també, com a ciutadans del futur que seran, escoltar les seves propostes. S'aprèn molt dels nens i per tant els escoltarem, que ens agrada molt. Alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, gràcies per aquesta visita. Encara queda dia, jornada per endavant. Bon Sant Jordi. Igualment. Feliç bon dia del Sant i bona lectura. Moltes gràcies, igualment. Gràcies. Que vagi bé. Continuem en directe, fem una pausa i tornem, que no marxem encara, que ens queda molt programa per endavant. Fins ara. El proper dijous 24 d'abril...